Benvinguda a aquesta exploració de Softcatalà. Avui ens submergim una mica en aquesta entitat, que és clau per al català en l'àmbit digital. Hola. Sí, una entitat fundamental. La informació que comentarem ve directament del seu web. Mirem d'entendre què és, què ofereix i, sobretot, com funciona. Perfecte. I comencem amb una pregunta potser una mica sorprenent. Com pot ser que una associació sense ànim de lucre, basada totalment en voluntaris, s'hagi convertit en un referent tecnològic per al català? Bé, és una història de visió i de molta constància, diria jo. Softcatalà naix amb una missió molt clara: impulsar el català a les noves tecnologies. Però el com ho fan és tan important com el què, saps? Aposten pel programari lliure, tot és voluntariat, transparència total i una organització, assembleària. Aquests són els pilars. D'acord. Aquests principis són la base, però anem a veure què construeixen a sobre perquè la llista d'eines és llarga, Sí, ofereixen moltes coses. Tenen un traductor automàtic, per exemple, entre català i diverses llengües. Castellà, anglès, francès, basat en Apertium, que és de codi obert, oi? Exacte. Apertium és la base tecnològica. I és potent, sí. I un corrector ortogràfic i gramatical que diuen que és molt acurat, fins i tot en variants valenciana i valerà. Això és, impressionant. Però a veure, tantes eines, sant voluntaris, com asseguren la qualitat i el manteniment a llarg terme? Aquesta és una molt bona pregunta. La clau és una combinació d'enfocament i estratègia, crec. Prioritzen eines que són fonamentals. Complen buits que ningú més cobreix. Clar. El traductor i el corrector són bàsics, evidentment, però pensa en el catalanitzador. Això va néixer per resoldre una necessitat urgent, que el Windows o el Mac parlessin català fàcilment, una cosa que les grans empreses, ignoraven. Entès. Vull dir, no fan eines per fer-ne moltes, sinó que trien les que tenen un impacte estratègic per a la llengua digitalment. Exactament. No és només quantitat, és impacte real i facilitar la vida a l'usuari. I no paren, Veig que tenen coses més noves. Un resumidor de textos, eines de transcripció d'àudio i vídeo. Fins i tot estan fent proves en doblatge automàtic de vídeos. Això ja és intel·ligència artificial, pràcticament. Sí, s'estan adaptant a les noves tecnologies. I no només són eines en línia, també el programari d'escriptori que tradueixen, LibreOffice, Gim, Firefox. Ah, cert. I la guia de parelles en català. Clar, és crear tot un ecosistema digital en la nostra llengua. I aquesta adaptació constant, com ara abordar la IA o la traducció completa del nou GIMP 3.0 que han anunciat fa poc, demostra que estan molt vius. Però insisteixo una mica. Tot això amb voluntaris. Sembla un equilibri molt delicat. Com funciona aquesta comunitat per mantenir aquest ritme i aquesta qualitat? Bé, és que la comunitat és el cor del projecte. Hi ha traductors, correctors, dissenyadors, programadors, gent molt compromesa. S'organitzen amb eines col·laboratives i la filosofia del programari lliure hi ajuda moltíssim. El codi és obert, saps? Això vol dir que algú altre pot revisar-lo, millorar-lo, continuar la feina si cal. Clar, això dona flexibilitat. Molta. Evidentment, dependre del voluntariat té reptes, és clar que sí, però també et dona una independència enorme. I l'impacte és tangible. Pensa en un estudiant que pot fer tota la recerca, tots els treballs amb eines en català. Això fa uns anys, no era tan fàcil. I tenen projectes de futur importants? He llegit sobre la recollida massiva de veu. Sí, aquest és un projecte molt ambiciós. Volen recollir 10.000 hores de veu. És fonamental. 10.000 hores? Per què tantes? Per crear tecnologies de veu pròpies, de qualitat i en català. L'objectiu és no dependre només de les solucions de les grans tecnològiques que, no sempre tenen les llengües com a la nostra com a prioritat principal. És una altra aposta estratègica, doncs, a llarg termini. Exacte. Mirant cap al futur. Llavors, per resumir una mica, Softcatalà és molt més que un lloc on descarregar programes, oi? És un ecosistema viu, col·laboratiu, que crea, adapta, promou tecnologia essencial per al català en el món digital. Exactament. I si ho connectem amb una perspectiva més àmplia, la seva tasca és crucial per a la vitalitat digital de la nostra llengua. Assegurar que el català sigui present als sistemes operatius, als navegadors, a l'ofimàtica, a eines lingüístiques avançades, és bàsic avui dia. Sí, totalment. I el seu model, basat en voluntariat
I programari lliure no només el fa sostenible a la seva manera, sinó que garanteix una independència que és vital. No dependen d'interessos comercials o polítics directes. Molt interessant. Mirant cap endavant, quina reflexió final ens podem emportar d'aquesta exploració? Doncs potser ens porta a una qüestió important per al futur. A veure, si pensem en aquesta dependència del voluntariat, que per naturalesa pot fluctuar, oi? I la velocitat vertiginosa en què canvia la tecnologia, especialment la intel·ligència artificial, quin diries que serà el repte més gran per a Softcatalà? Per mantenir i expandir la presència digital del català. Bona pregunta. I com poden iniciatives com aquesta recollida de veu tan ambiciosa, com poden realment competir, o potser millor dit, complementar de manera eficaç, les capacitats gaire il·limitades que tenen les grans plataformes tecnològiques globals? Aquí queda la pregunta oberta?